Com a infermeres d'atenció primària tenim l'oportunitat de treballar en moltes dimensions del tenir cura, en moments de salut, amb activitats de promoció i prevenció, i en moments de malaltia, amb el control i seguiment de diverses patologies, i no només del pacient, sinó també de la família i en diverses etapes de la vida.